El Pulvori ha tornat a celebrar el pati d'en Isidro després de 2 anys de la Covid-19 que havien impedit fer Sant Isidre. Durant els dies de fira, la festa major autogestionada de Cardedeu ha organitzat concerts i actes populars a Vila Petita amb la mira de posada en la celebració aquest agost dels seus 20 anys de trajectòria al poble. La Paqui Raps, una iniciativa local del Casal de Joves de Cardedeu, va encetar divendres l'escenari del Pulvori en una nit que va estar protagonitzada per propostes musicals locals. N'és un exemple l'Evico, que va comptar amb l'actuació de diversos artistes col·laboradors. L'artista que tornava al pati d'en Isidro 10 anys després del seu debut, al mateix escenari, està a punt de treure el seu nou àlbum, Detritus. La nit es va tancar amb Pede Puchis, també de Cardedeu. La jornada de dissabte va començar amb un vermut musical de la mà de DJ Kaski i la paella popular. Els ballesans Apache van obrir la nit estrenant el seu primer EP, publicat el mateix divendres, sota el títol Art The Fun Session. La banda La Mitjanit va portar les seves versions més festives a Vila Petita en una nit que van tancar el sabadellencs PDSCAT. Aquest pati d'en Isidro ha engegat motors de cara al 20è aniversari que el Pulvori celebrarà aquest agost a la plaça durant la Festa Major. L'organització està avançant la celebració dels 20 anys amb diversos actes, com ara el vermut musical del passat 30 d'abril, amb un concert de subversions i d'altres propostes que s'anunciaran properament. Fa 2 dècades, l'assemblea del Casal Popular La Traca, el bressol del Pulvori, començava a fer les seves primeres passes al seu local del carrer Pau Gessa, des d'on es va idear i fer la primera edició del que seria la Festa Major autogestionada de Cardedeu. Ràpidament s'hi van incorporar nous col·lectius i el projecte van agafant força fins a convertir-se en un model alternatiu de la Festa Major que s'havia viscut fins llavors i fins a fer el pas convençut cap a l'autogestió. El Pulvori avui ja consolidat a la plaça Sant Joan és no només un espai de festa, sinó que també ha volgut ser un espai de lluita i conscienciació per a un oci alternatiu i que també donés visibilitat a moltes lluites que s'han fet a Cardedeu.